Encara no fa molta calor a l'Horta i ens espera Maite Biosca, membre de l'Associació de Veïns i Veïnes de Natzaret. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Bon dia, Maite. Bon dia, què tal? Jo pensé que ara... Caram, quina horta més bonica, però un poc trinxada, no? L'autovia, el port, les vies... On estem? Què és este lloc? Bueno, així estem en la punta, Natzaret, un lloc privilegiat, però que no s'ha sabut cuidar. Entonces, nosaltres en concret, així en l'Horta, tenim un projecte que és Caminando Juntos, Todos Cabemos, i obrint nous camins de futur que possibiliten a la població subsahariana en concret, que que tinguem en el pis d'acollida, són 9 xics, entonces les ensenyem a treballar el camp para que pueda ser un mig d'inserció. Entonces, d'esta manera fem 3 coses que pensem que és important. Una, recuperar la terra, recuperar el nostre capital. 2, és dir, possibilitar a la gent, és dir, que pugui aprendre un ofici, i a més, algo tan important com és l'alimentació, que ens trobem que falta mà d'obra. Que interessant. Anem cap allà i anem a veure com estan collint i ens contes tot el projecte. Molt bé. Este berenjena está así, nunca estaba así. No sé. Ha agafat el color este blanc, però mira, això està blanc per així, això és perquè teniu aranya en la planta. Són estes d'ací? Sí, aquí. Pues mira, veus, tens que mirar la fulla per baix. Sí. I si ho veus en una lupa veuries per ahí les aranyetes com corren. Ja. I teniu que tirar una miqueta de sofre. Una miqueta de sofre, això fa que l'aranya no vos colonitzi la planta i després les albergines vos ixen del color que toca. Sí. Hola, ¿qué tal? muy Buen bien, día. buenos días. Escolta, com va ser? Com arribareu així al barri? Nada, yo vivo en London con mi pareja y decidimos de mudar, ¿no? Y cuando llegamos aquí, en Natzaret, nos encantó el barrio y empezamos a tener contacto con la Asociación de Vecinos y Vecinas, en particular con Maite. Y nada, empecé a hablar con ella de los proyectos que tenía. Ella también quería colaborar, ¿no?, con mi empresa, Bike Revolution. Y nada, y ahora estamos aquí trayendo la verdura, producto de la huerta al barrio, a Natzaret. Sempre al voltant de la bicicleta. Exacto, la idea es utilizar la bicicleta como base para crear nueva economía, pequeña economía que puedan crear nuevos trabajos, ¿no?, para las personas de manera sostenible. Es dia, Maite, que els xavals es donen formació també en agricultura ecològica, no? Sí. Però com és la relació també amb els llauradors de la zona, de l'entorn? Teniu problemes o esteu ben connectats? Yo creo que estamos bien conectados, es decir, cuando estamos en la otra huerta, cuando la gente pasa, nos habla, nos saluda, nos da consejos sobre cómo cultivar. Perfecte, anem a seguir-te fins al barri i preparem les caixes, et sembla? Perfecto. Vinga, anem cap allà. Fins ara. Adiós. Hem vingut fins al barri de Natzaret a preparar les cistelles i estem amb Paco Fuertes, de la botiga de sempre. Paco, fa molt de temps que obriguereu la tenda? Pues ara, concretament, el dia 16 de setembre farem un any, el primer any d'apertura. I és un format novedós també per al barri. Bueno, novedós per al barri, precisament, perquè el que és el tema de la venda a granel és com recuperar de nou la venda tradicional de sempre. Escolta, i les cistelles han quedat superboniques, eh? És el complement del producte fresc. Són una meravella, són el que nos faltava directament així a la tenda. Parla'ns una miqueta del sistema, com contacteu amb els consumidors, s'interessen per la cistella, com ho feu? Pues n'hi ha un grup de WhatsApp que es va crear directament de tots els components de gent interessada en comprar una cistella. Directament el dia de replegada és el dijous, amb la qual el dimecres fem un missatge comú per a tot el món i cadascú reserva el que sa setmana vulgui. I la resposta és molt bona, no? Va augmentant el nombre de caixes. Sempre. Començarem en una quantitat, la veritat que molt residual, 8, 9, 10 caixes a lo millor per setmana, i a poc pues, el que passa, no? El boca a boca que fa un muntó. Hola, hemos traído la cesta. Vale. Un segundito, te esperas a ver si consigo alguna cosita, ¿vale? Vale.
que hacemos trueque, ¿vale? Perfecto. Perdone, bon dia. Bon dia. Què li pareix a vostè el projecte Porten estos xics? Bueno, pues a mí me parece una cosa muy sencilla, pero muy importante, porque supone, por una parte, que ellos ejerciten en unas pautas de trabajo, de responsabilidad, y por otra, que todos nos vayamos haciendo más conscientes de que todo el mundo tiene derecho a tener una forma digna de conseguir pues, lo imprescindible para su vida. L'alimentació és molt important, no? Què és el que troba de bo d'esta cistella de verdures? Hombre, pues en primer lugar es que es totalmente natural de quien está trabajando con quien nos vamos a consumir. Y el sabor també es notarà. El sabor también, todo. La verdad es que es muy bueno y estamos muy contentos de la posibilidad de compartir.